i moltes gràcies a tots vosaltres per assistir a aquesta sessió informativa. No se sent? No, no se sent, no. Sí, se sent millor? Sí. Bé, però a mi m'ha tocat, m'han encarregat parlar de les mesures de la llei 27/2013 que tenen incidència en matèria de recursos humans. Us explico una mica com he estructurat la ponència. En primer lloc parlaré de les mesures que afecten a tot el personal al servei de les entitats locals per passar acte seguit a diferenciar les diferents mesures que afecten a personal funcionari, personal laboral, personal eventual, personal directiu i deixant en última instància un espai per parlar també de les mesures que incideixen molt directament en el cos de funcionaris amb habilitació de caràcter nacional. És un tema del que hem considerat que també és molt oportú tractar-ho, atenent que hi ha moltes cares que em consten que són gent del cos d'habilitats estatals i que esperem que arran aprofito per fer... aprofitar aquest espai per dir també que tenim vigent el període de presentació de sol·licituds i que esperem que n'hi hagi molts més, atès que, com veurem, a la part dels habilitats estatals serà l'última convocatòria que podrem organitzar des del Departament de Governació. Hem intentat que fos el màxim generosa, s'han ofertat 112 places i bé, us animem, sisplau, a tots els que estigueu interessats en proveir aquests llocs tan necessaris pels ens locals de Catalunya, doncs que fins al dia 28 de gener està obert el termini de presentació de sol·licituds. Bé, dit això, com us deia, començaríem parlant en primer lloc de totes aquelles mesures que afecten a tot el personal al servei de les entitats locals. Ja comencem malament perquè hi ha un error. Aquest apunt que volia fer es troba en l'apartat 1 de l'article 75. Ja us ho modificaré abans que us la passin. I bé, en matèria del règim retributiu. En aquesta llei 27/2003 introdueix un article nou, que és aquest article 75 bis, que en el seu apartat quart és en el que fa referència al sistema retributiu del personal al servei de les entitats locals, però en els seus apartats primer i següent sí que fa referència al règim retributiu dels membres de les corporacions locals i fa un apunt en relació a aquells membres de les corporacions locals que, sent funcionaris de carrera, es trobessin en situació administrativa de serveis especials per tenir en compte a l'hora del còmput d'aquests límits que establiran en el seu cas les lleis de pressupostos generals de l'Estat, doncs que no s'hi hauran d'incloure els triennis. Aprofitant, tot i que no hi entrarem en el que respecta al règim retributiu dels membres de les corporacions locals, senzillament dir que tal com ha quedat finalment redactat el que primer va ser una disposició ha acabat sent un article 75 bis 9, senzillament que ve dir això, que les lleis de pressupostos generals de l'Estat cada any fixaran doncs les retribucions màximes que poden tenir i ho fa en funció del paràmetre de la població. I estableix doncs la retribució màxima que pot tenir els membres de les corporacions locals. També hem de dir, i passant, no entretenint-nos amb el tema, bé, senzillament dir que fixa com a límit el que seria el sou del secretari d'Estat. Per saber això ens anem d'anar a la llei de pressupostos generals de l'Estat aprovada per aquest any 2014, que sí que en el seu article 22.2 doncs, podríem deduir, i si jo no m'he equivocat massa amb els càlculs, que estaríem al voltant dels 69.000 euros bruts anuals, els que d'alguna manera s'hauria d'afegir el complement de productivitat i que a part de la doctrina entenc que això podria arribar a ascendir fins a uns 100.000 euros bruts anuals. Per tenir una idea orientativa del que és amb l'actual llei de pressupostos generals, doncs aquest sou d'aquesta retribució del secretari d'Estat. Dit això i centrant-nos en les mesures pròpiament de l'article 75 bis que sí que afecten el personal entès com a personal i funcional, doncs el que hem comentat abans, els funcionaris laborals, i tenim aquí també una limitació que se'ns posa que diu que també les lleis del pressupost general de l'Estat, però aquí a diferència del que fa pels membres de les corporacions locals, que sembla que utilitzi una forma verbal més imperativa, aquí diu que podran establir un límit màxim i un límit mínim total per tots els conceptes retributius que puguin percebre el personal al servei de les entitats locals i entitats dependents, tenint en compte pel cas dels funcionaris doncs, el grup professional o estructura equivalent pel cas del personal laboral. Sens perjudici de que a través de les lleis de pressupostos generals de l'Estat doncs, es puguin tenir en compte altres factors a part d'aquests. Això pel que faria al sistema o al règim retributiu que ha quedat, com dic, recollit en aquest article 75 bis 9. Hem de tenir present, no obstant, que tant aquesta mesura a la que m'acabo de referir pel que fa als membres de les corporacions locals,
I aquests límits retributius que, si agafem la disposició transitòria desena, la rúbrica no acaba de coincidir amb els articles al que s'hi refereix, perquè fa referència a l'article 75 bis, que com hem vist tant fa referència al sistema retributiu dels membres de les corporacions locals com també en el seu apartat 4 al personal al servei de les administracions locals, també fa referència a l'article 75 ter i també fa referència a l'article 104 bis. Per tant, aquesta disposició transitòria també seria d'aplicació pel règim retributiu que acabem de veure. I el que ve a dir és que totes aquestes limitacions, en el seu cas, les que es puguin establir en el seu cas en les lleis de pressupostos generals de l'Estat, els dona una moratòria fins al 30 de juny del 2015 per al cas de les entitats locals que compleixin aquests dos requisits que ja en la primera ponència s'han tractat, doncs que es compleixin amb els objectius d'estabilitat pressupostària i deute públic i que el període mitjà de pagament a proveïdors no superi en 30 dies el termini previst a la normativa sobre morositat. El com i el qui s'encarregarà de verificar que es compleixen aquests requisits serà la Secretaria General de Coordinació Autonòmica i Local del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, que una vegada verificats el compliment per part d'aquestes entitats locals que així ho hagin sol·licitat, doncs publicarà una llista d'aquestes entitats locals que es podran acollir, com dic, aquesta moratòria fins al 30 de juny del 2015. Una altra de les mesures que també afecten a tot el personal en global seria el que fa referència a tota la nova, el nou règim jurídic que s'estableix pels consorcis. Com ja s'ha explicat en una de les ponències, doncs, una de les novetats que incorpora aquesta llei és que incorpora una disposició addicional vintena a la llei 3092 relativa al nou règim jurídic que, com hem vist, doncs, la necessitat de que hauran de quedar sí o sí adscrites a una administració. En aquest cas hem de tenir en compte que la pròpia disposició addicional vintena al seu apartat 5 fa una expressa referència al personal i diu que el personal podrà ser funcionari o laboral dels consorcis, però haurà de provenir exclusivament d'una reassignació de llocs de treball de les administracions públiques que hi participin. Una altra de les mesures que afectarien també el personal dels consorcis la trobem a la disposició addicional 13a de la llei 27/2013, que estableix una excepció pel que he dit anteriorment, per a aquells consorcis que, havent estat constituïts abans de l'entrada en vigor de la llei 27/2013, prestin serveis mínims dels recollits en l'article 26 de la Llei de Bases de Règim Local. I per últim, també una altra de les disposicions de la Llei 27/2013 que incideix en el personal al servei dels consorcis és aquesta disposició transitòria 6a que estableix un nou règim jurídic, diu que si a resultes de l'adaptació dels estatuts als que hem vist que hi ha un període d'un any per poder adaptar els estatuts dels consorcis al nou règim jurídic, si resultés un nou règim jurídic aplicable a aquest personal s'haurà d'aplicar a partir del 1 de gener de l'any següent. Això com a mesures que afectarien el personal dels consorcis. Pel que fa a les MDs, i també ja d'alguna manera ha estat exposat, hi ha una disposició que afecta directament al personal de les MDs, concretament aquelles que hagin entrat, doncs, hagin incorregut en una causa de dissolució i, per tant, tenint ja la dissolució que, tal com hem apuntat, tot i que no queda clar en la pròpia llei de bases, per una banda ens reconeix la competència de les comunitats autònomes en una matèria tan genuïna del règim local català, que a més ve de forma expressa reconegut a l'Estatut d'Autonomia, hem de tenir en compte que al marge d'aquest apunt el que succeirà amb aquestes entitats municipals descentralitzades que, d'acord amb el que preveu la llei 27/2013, si no presenten els comptes en el termini d'un any, és a dir, el 30 de desembre del 2014, incorren en causa de dissolució. S'ha de dir que, bé, això sense dir-se, perquè d'alguna manera primer diu que reconeix la competència, la normativa de les comunitats autònomes, però després ens deixa la patata calenta amb la part més desagradable, no? Que se suposa que si no hi ha aquesta presentació de comptes el 30 de desembre per part de les entitats municipals descentralitzades a Catalunya, el Departament de Governació es veurà, no ho sé, d'alguna manera, veurem com s'acaba definint tot això, doncs, obligat a incoar d'alguna manera d'ofici o a instàncies dels òrgans a qui se'ls presenten els comptes anuals, doncs procedir a incoar un expedient de dissolució d'aquests ens municipals descentralitzades que acaba amb decret del govern. Però insisteixo, aquesta és una qüestió per mi de les més problemàtiques d'aquesta llei, perquè incideix, com deia, en una de les institucions autèntiques del règim local català.
veurem com s'acaba resolent. I pel que fa també a les mancomunitats de municipis, també hi ha una disposició, la transitòria 11a, que de la llei 27/2013, que també fa incidència al seu personal al dir que el personal al servei de la mancomunitat de municipi dissolta, és a dir, aquella que no hagi adaptat els estatuts, tal com ha explicat el Víctor en la seva primera ponència, doncs què passa amb el personal d'aquelles mancomunitats que hauran de dissoldre's, doncs que quedarà incorporat als municipis que formin part d'acord amb el que hagin previst en els seus estatuts. Imagino que és una qüestió que possiblement no quedi recollida en la majoria d'estatuts de les mancomunitats vigents a dia d'avui, però com que d'alguna manera hi ha aquest mandat d'adaptar els estatuts a la nova regulació o al nou règim jurídic, potser serà bo poder preveure ja què passarà amb el personal en el cas de que s'hagin de dissoldre aquestes mancomunitats i com, a quin municipi, en quines proporcions quedaria adscrit el personal. Passant ja a analitzar les mesures que fan referència única i exclusivament al personal funcionari i possiblement per mi una de les qüestions més significatives de la reforma és la que fa incidència en la, diríem, no sé, si reintroducció de l'article 92 que en el seu dia va ser derogat per la disposició addicional segona de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Es recupera aquest article, no és exactament, no ve a dir el mateix, hi ha algunes qüestions que modula, que després veurem, però el que sí que hi ha d'entrada és molt significatiu i cosa que va quedar pacificada amb l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que era el sistema de fons aplicable al personal al servei de les administracions locals. S'establia, quedava clar doncs, que s'establia el règim, o sigui l'ordre de prelació d'aquestes fonts, era l'Estatut Bàsic, d'acord amb el que es preveia, l'Estatut Bàsic, de fet, així es segueix mantenint en el propi articulat de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i en tot allò no previst en la legislació de desenvolupament de l'Estat i de les comunitats autònomes. Bé, doncs hi ha una marxa enrere en aquest sentit, es torna a trencar una mica el camí que s'havia iniciat amb l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic d'homogeneïtzar tot el personal al servei de les administracions públiques i el que es pretén ara doncs, és d'alguna manera entendre que tot el personal al servei de les administracions locals s'entén, i així ho veu el legislador, com a règim local. Per tant, per això torna, com dic, a reintroduir aquest article 92 i deixa molt clar quina és la prelació de fons aplicables al règim jurídic d'aquest personal funcionari, que serà la llei de bases en primera instància i en tot allò no previst a la llei de bases, llavors sí que ja entraria supletòriament a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i, en última instància, la legislació de les comunitats autònomes en desplegament o de l'Estat en desplegament d'aquestes bases estatals. És significativa, com dic, aquesta alteració de fons i a nosaltres particularment ens planteja precisament una col·lisió, un xoc entre el que tenim també nosaltres en el text refós de la en el text refós de la llei municipal i del règim local de Catalunya, en el decret legislatiu 2/2003, quan en l'article 301 precisament el que va voler el legislador català era mostrar una equivalència entre els funcionaris de l'administració de la Generalitat i els funcionaris del servei de les administracions públiques, administracions locals catalanes. Per tant, d'alguna manera això, doncs, queda, veurem com també s'acaba definint, però d'alguna manera queda clar que el que ha volgut el legislador bàsic estatal amb aquest article 92 és deixar clar que en primer lloc l'aplicació serà el que estableixi la llei de bases de règim local. També aquest article 92 és interessant perquè en el seu apartat segon ja deixa clara quina és la voluntat del legislador, és que tot el personal, els llocs de treball, tots els llocs de treball, tant administracions locals com organismes autònoms, hauran de ser desenvolupats amb caràcter general per personal funcionari. Aquí, bé, d'alguna manera s'ha de posar en relació amb el següent apartat, que el que fa és una reserva de funcions a funcionaris de carrera. Aquesta sí que és una novetat, el que hagi fet expressa referència que els funcionaris hauran de ser-ho de carrera. No diu com abans el personal subjecte al règim estatutari funcional, sinó que ara clarament el legislador ja ens està dient que determinades funcions sí o sí hauran de ser prestades per funcionaris de carrera. Les ve a definir, tot i que d'alguna manera ja estava així també previst en l'article 9 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, però diu que les que queden reservades a funcionaris de carrera són les que impliquin una participació directa o indirecta en l'exercici de potestats públiques o en la salvaguarda dels interessos generals, les que impliquin un exercici d'autoritat i altres que es reservin per raons d'objectivitat, imparcialitat i independència de la funció. S'ha de dir que, d'alguna manera, aquest propi article podria entrar en contradicció amb el següent article que tractarem al final, que és el que fa referència al règim jurídic dels funcionaris amb habilitació
organització de caràcter nacional, perquè d'alguna manera allà es reconeix a les comunitats autònomes la possibilitat d'efectuar nomenaments interins per llocs reservats precisament a funcionaris amb habilitació de caràcter estatal que, com sabem, tenen reservades unes funcions essencials en les corporacions locals com són la de l'assessorament legal preceptiu, fe pública i el control i fiscalització interna de la gestió econòmica pressupostària. Per tant, d'alguna manera aquesta voluntat que ha volgut deixar molt clara en aquest 92 apartat 3 ja des del minut 1 seguint llegint la pròpia llei en el 92 bis ja veiem que això suposarà una excepció per als casos de que des d'aquí de la Direcció General en el nostre cas efectuem aquests nomenaments interins que tenim tota l'empara legal i tota l'habilitació legal per seguir-ho fent, tal com veurem després. Veurem també com s'acabarà traduint això en l'àmbit de les corporacions locals quan moltes d'aquestes funcions que ara d'alguna manera més o menys detallada jo entenc que tampoc s'ha acabat d'aprofitar el moment per definir d'una forma clara i nítida què vol dir exactament aquesta participació directa, indirecta. És com allò que ara m'atreveixo a dir funcionari de carrera però no tampoc mullar-me i dir exactament què, doncs no, ja ho deixem per més endavant. No? Seguim desaprofitant potser l'ocasió aquí de definir de forma clara i nítida aquestes funcions que queden reservades. El problema que això plantejarà en moltes corporacions locals, ja ho sabem, molts funcionaris interins que podrien perfectament estar desenvolupant funcions que poden quedar més o menys englobades en aquesta relació de funcions que fa el 92-3. Passant a analitzar ara les mesures que afecten el personal laboral, hi ha un nou article també, disculpeu, el nou article 103 bis de la Llei de Bases de Règim Local que incideix al personal laboral al servei de les administracions locals. I el que ve a dir és que aquestes corporacions, les corporacions locals, hauran d'aprovar anualment la massa salarial del personal laboral, tant de l'entitat com dels seus organismes autònoms, entitats públiques empresarials, consorcis que tinguin adscrits i les fundacions que es constitueixin amb una aportació majoritària directa o indirecta de les entitats que acabo d'esmentar, o bé que el seu patrimoni fundacional estigui format per més d'un 50% per drets o béns cedits o aportats per aquestes entitats que hem comentat, sempre respectant també els límits i condicions que en el seu cas es puguin establir a la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat. Aquesta massa salarial, un cop la tinguin aprovada, pel ple llavors aquesta massa salarial s'haurà de publicar a la seu electrònica de la corporació local i en el butlletí oficial de la província o comunitat autònoma no provincial, en el seu cas, en el termini de 20 dies des de la seva aprovació. Què inclou la massa salarial? Hem d'anar per saber-ho a l'article. Escolteu, a l'article 25 de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat pel 2014 i la massa salarial està integrada pel conjunt de les retribucions salarials i extrasalarials i així com les despeses d'acció social que meriti el personal. S'exceptuen de la massa salarial en tot cas les prestacions i indemnitzacions de la Seguretat Social, les cotitzacions al sistema de Seguretat Social a càrrec de l'ENS, les indemnitzacions corresponents a trasllats, suspensions o acomiadaments i les indemnitzacions o bestretes per despeses que hagués realitzat el treballador. Per tant, bàsicament aquesta és la mesura, podríem dir que en la línia i sense perjudici de tots els límits retributius que ja hem parlat en l'article 75 bis, que ha volgut incorporar en un nou article a l'article 103, bis, com us comento. Passant a analitzar les mesures que afecten el personal eventual, tenim també en aquest cas la introducció d'un nou article, a l'article 104 bis de la Llei de Bases de Règim Local. Potser queda molt petit, però després, bueno, ja quan us passin la documentació es veurà més clar. Però bé, el que ha volgut el legislador ha sigut limitar el número de personals eventuals que podran tenir els ajuntaments i prenent en consideració única i exclusivament la població. Podria dir que també, d'alguna manera, sí, com ja s'ha comentat en les dues anteriors ponències, tota la reforma que incorpora aquesta llei 27-2013 s'empara i podríem dir que afecta quasi tots els preceptes, que és el principi de sostenibilitat financera. Jo crec que d'alguna manera també podria haver-se regulat el tema de la limitació en el nombre, no només prenent en consideració el que és el número d'habitants del municipi, sinó possiblement perquè no tenir en compte la seva pròpia capacitat financera. Per les dues raons, perquè potser
per població te'n toquen 7, però no tens la capacitat suficient financera per poder-los dotar, o a la inversa, perquè potser tens una situació de superàvit, estàs en equilibri i precisament possiblement poguessis tenir perfectament mantenir. És a dir, d'alguna manera hagués estat bo relacionar no només prendre en consideració aquest factor de la població, sinó potser també hagués sigut en compte tenir-ho en compte també en virtut d'un percentatge potser amb els recursos ordinaris, entendria jo, dels pressupostos de les corporacions locals per acabar determinant quin nombre de personal eventual poden tenir. El que crida l'atenció és que en els municipis de menys de 2.000 habitants en cap cas hi podrà haver personal eventual, i el que diu és que entre els que tinguin 2.000 habitants i 5.000 habitants n'hi podrà haver un, però sempre que no hi hagi cap membre de la corporació local que tingui dedicació exclusiva. Veurem després l'aplicació d'aquestes mesures a la seva entrada en vigor. Ara, si us sembla, passem dels ajuntaments, que és el que hem vist ara. Pel que fa a les diputacions provincials, el que ve a dir és que tindrà el mateix número de personal eventual que el tram que correspongui a la corporació local del seu municipi, del municipi més poblat del seu àmbit territorial, això pel que fa a les diputacions. Perquè fa cabildos i consejos insulares ho fa en referència a la població de les illes, diu que les illes de més de 800.000 habitants podran tenir dos menys que el nombre legal de membres que tinguin, i les illes de menys de 800.000 habitants tindran un 60% dels càrrecs electes que tinguin. Pel que fa a la resta d'entitats locals o els seus organismes dependents, no podran incloure en les seves plantilles llocs de treball la cobertura dels quals correspongui a personal eventual. Això possiblement entraria en contradicció amb el que hem comentat abans de que els consorcis sembla que poden no tenir personal laboral ni funcionari, només ens quedava l'eventual, i aquí també veiem una petita contradicció amb l'articulat. Pel que fa al personal eventual, també aquest article 104 bis, a part de limitar, com veiem, el número en funció de la corporació local i bàsicament en funció del paràmetre de la població, també s'encarrega de dir algo molt important, i és que aquest personal eventual haurà d'estar assignat als serveis generals de la corporació local, de l'ens local. I només excepcionalment es podran assignar amb caràcter funcional a altres serveis o departaments de l'estructura de la pròpia entitat local si així ho reflexa expressament el seu reglament orgànic. Bé, doncs no cal dir massa més. Primer, doncs sembla doncs molt contundent la regla, no? Però després ràpidament veurem com possiblement presenciem ràpides modificacions de reglaments orgànics per poder segurament recollir el que tenen o el que voldrien tenir algunes entitats locals, sempre respectant això sí els límits que hem dit abans. I per últim, també aquest article 104 bis fa referència al que és la publicitat que s'hi haurà de donar, i es diu que semestralment les corporacions locals hauran de publicar la seva seu electrònica, el nombre, és a dir, el compliment bàsicament de tot el que hem dit, de la limitació d'aquest nombre del personal eventual, i en el butlletí oficial de la província també ho hauran de publicar. També es diu que el president, aquesta és una nova atribució que també té el president de l'entitat local, haurà d'informar el ple amb caràcter trimestral del compliment del que preveu l'article 104 bis. Això pel que fa al personal eventual i pel que fa pròpiament a l'article 104 bis. Bé, jo imagino que aquesta última de la publicitat doncs va de la mà una mica amb l'esperit també de la llei de transparència recentment entrada en vigor, i bueno, doncs una càrrega més per donar informació i publicitat de les mesures. Pel que fa al personal eventual, us deia que també hi ha aquesta disposició transitòria desena, que també afecta aquest article 104 bis, i per tant estaríem en l'aplicació de les limitacions al número amb les excepcions d'aquesta moratòria fins a 30 de juny del 2015 que hem vist abans. Per tant, els ens locals que compleixen amb els objectius d'estabilitat pressupostària i que el seu període mitjà de pagament superen 30 dies al establert en la normativa sobre morositat podran posposar fins al 30 de juny. Sense el contrari, s'entén per tant que tots aquells que no es trobin en aquesta situació des de ja han d'ajustar el número de personals eventuals que tinguin a les seves corporacions doncs a les limitacions referides a l'article 104 bis. Pel que fa a les mesures que afecten el personal directiu. Bé, pel que fa al personal directiu de diputacions provincials i cabildos i consells insulars, s'afegeix també un nou article, a l'article 32 bis,
i el que ve a dir és que aquest funcionari, perdó, que aquest personal haurà de ser funcionari de carrera del subgrup A1, ja no hi ha cap possibilitat de que es tracti un funcionari de carrera pertanyent a un altre grup, i torna a fer l'excepció de que els reglaments orgànics, atenent a les característiques de la funció desenvolupada per determinats llocs, doncs puguin no exigir la condició de funcionari. Moment d'aplicació d'aquesta previsió pel que fa al personal directiu a diputacions i consells i cabildos insulares. Doncs serà d'acord amb la disposició transitòria vuitena de la llei 27/2013 per als nomenaments que es fagin amb posterioritat a la seva entrada en vigor, que com sabeu va ser a l'endemà de la publicació. També en matèria de personal directiu s'ha de fer referència als coordinadors generals i directors generals en els municipis de gran població. En els municipis de gran població s'estableix en el seu article 130, apartat 3 de la llei de bases, doncs el mateix que hem previst ara pel personal directiu de les diputacions, el mateix, que hauran de ser funcionaris de carrera del subgrup A1, sense perjudici que els reglaments orgànics d'aquests municipis puguin excepcionar aquest requisit i puguin també, en atenció a les funcions, doncs, considerar que no cal que aquest personal tingui la condició de funcionari de carrera. Per el que fa a la transitòria que els afecta, també, igual que el que hem vist abans pel personal directiu de les diputacions, la disposició transitòria novena d'aquesta llei 27/2013 ja diu que afectarà els nomenaments que es produeixin amb posterioritat a l'entrada en vigor d'aquesta llei. Bé, si us sembla, passaríem ara a analitzar les mesures que afecten els funcionaris amb habilitació de caràcter nacional. Com sabeu, a partir de l'aprovació de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic el 2007, en la seva disposició addicional segona, es van transferir una sèrie de competències a les comunitats autònomes en matèria del règim jurídic dels funcionaris amb habilitació de caràcter estatal. I entre altres qüestions de poder regular, doncs, com dic, determinats aspectes del règim jurídic d'aquests funcionaris, també es deia que les comunitats autònomes eren les que serien competents per a l'aprovació de les ofertes públiques d'ocupació dels llocs vacants i també per a la convocatòria dels processos selectius. En qualsevol cas, i deixant per entrar a fons amb el que es preveu ara amb el nou article 92 bis, que no ve a ser altra cosa i així resumint, doncs, recuperar la regulació que teníem abans de l'entrada en vigor de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, és a dir, les comunitats autònomes perdem aquell camí que havíem anat recorregant, i d'aquí la meva insistència al principi de la ponència, doncs, que aprofitem aquesta última oferta pública d'ocupació que tenim i que val la pena. Com dic, mesures que afecten els funcionaris amb habilitació de caràcter estatal que es troben al llarg de l'articulat de la llei 27/2013. En primer lloc, trobem una previsió en l'article 36.1, apartat A de la llei de bases de règim local, que diu que estableix com a competència pròpia de les diputacions provincials o entitat equivalent el garantir en els municipis de menys de 1.000 habitants la prestació dels serveis de secretaria i intervenció. D'alguna manera s'ha de dir que no sabem massa bé el com s'acabarà, doncs, materialitzant aquesta previsió i aquesta competència de les diputacions, però el que és cert és que és una competència que ja es podia extreure clarament de les competències pròpies que tenen les diputacions. Altra qüestió serà el que farà el Ministeri, el Govern, quan mitjançant Real Decret desplegui el règim aplicable als funcionaris amb habilitació de caràcter estatal, si està pensant, no sabem, si en els casos dels municipis exempts, que són aquells de menys de 500 habitants i amb un pressupost inferior a 120.000 euros, doncs possiblement, no sé si aquest llindar dels 1.000 habitants vol dir alguna cosa, no sé si vol dir que possiblement pujaran el llindar dels 500 habitants a 1.000 i per tant estan tenent ara el legislador que seran, està parlant en tot cas de municipis exempts, però no té per què, és a dir, un municipi exempt pot tenir un municipi de menys de 1.000 habitants, si supera els 500 habitants i té més de 120.000 euros i sobretot no ha sol·licitat l'exempció al Departament de Governació, doncs perfectament pot tenir un lloc creat, classificat, reservat a un funcionari amb habilitació de caràcter nacional. Per tant, no sabem exactament en què s'ha de traduir, si això s'ha de traduir en una col·laboració amb plantilla pròpia de la Diputació, si s'ha de vehicular a través d'algun tipus de suport econòmic per fer front a les despeses generades. No tenim la més mínima idea, vam tenir converses amb el Ministeri, ells mateixos tampoc saben massa bé
en què s'ha de concretar aquesta previsió de l'article 36UA, però bé, qualsevol cas el que sí que és clar és que les diputacions provincials sense necessitat d'aquest article ja sabem que tenen aquesta funció d'assistència als ens locals per assegurar el compliment d'aquestes funcions necessàries en les entitats locals del seu àmbit territorial. Però no deixa de cridar l'atenció que hagi posat aquest llindar dels 1.000 habitants. I veurem com, quan es desplegui aquesta normativa, si hi ha alguna qüestió que ens ho acaba aclarint. També, en la mateixa línia, el 36.2, apartat C, diu és nou, però ja és una, es podria extreure perfectament del que teníem abans, doncs que les diputacions provincials han de garantir el desenvolupament de les funcions públiques necessàries, ho torna a repetir, en el seu apartat segon. No, dir, altra cosa que aquí ara et dic que sense tenir en compte la població, doncs, Diputació Provincial has de garantir el desenvolupament d'aquestes funcions públiques obligatòries i reservades, doncs has de garantir que es compleixin en els ens locals del teu àmbit territorial i afegeix donar suport en tot el que és la selecció i formació del seu personal. Ja passant a analitzar l'article 92 bis, que és el que té com a rúbrica pròpiament els funcionaris en habilitació de caràcter nacional, s'ha de dir o destacar, seguint una mica els apartats del propi article 92 bis, que en primer lloc el que destaca és la desaparició de la funció de gestió tributària de les funcions públiques necessàries que reservaven els funcionaris en habilitació de caràcter nacional. També es posa de manifest, com ja us he avançat al principi, a conseqüència de la pèrdua de les competències de les comunitats autònomes en aquesta matèria, que haurà de ser el govern qui, a proposta del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, aprovi un real decret en el que es regulin les especialitats, les especificitats en quant a creació, classificació i supressió dels llocs reservats a aquests funcionaris. També el seu règim disciplinari, tot i que, com veurem després aquí, ja fa una regulació prou extensa, i les situacions administratives.